En Profelio Rojas i la seva dona fa dos mesos que han vingut a viure a Viladecans. Feia 16 anys que vivien a Alacant abans de fer-ho a Gavà. Ara han tornat al Baix Llobregat i s'han establert al municipi. El cas de la família Rojas és una més de la decena que aquest dilluns ha tingut lloc a l'Ajuntament, on l'alcalde els ha donat la benvinguda. Un acte on els nouvinguts a Viladecans també se'ls se ha donat una caixa amb informació sobre el municipi i el carnet de la Biblioteca Municipal. De Alicante, marchamos allí porque somos de Gavà. Fuimos a Alicante por cuestiones de trabajo, hemos estado 16 años hasta que, que la, la, allí tampoco ha habido ya más trabajo y hemos vuelto aquí que tenemos la familia. Bueno, me ha parecido muy bien, es una buena iniciativa, yo creo que es para conocer también un poquito al alcalde y la ciudad y bueno, yo soy de aquí pero mi mujer era de fuera y la verdad que me ha gustado mucho, me ha parecido una buena idea. Aquest tipus de trobada s'acostuma a fer a l'Ajuntament cada mes per donar la benvinguda als nous veïns i veïnes del municipi. A banda de conversa amb l'alcalde, també han pogut veure el seu despatx i fer-se una fotografia a les escales del pati intern de l'edifici consistorial. I el que fem amb això és fer una primera acollida perquè no sigui tan freda l'arribada a Viladecans. És una manera que coneixin la ciutat, que coneixin també l'Ajuntament, de conèixer-los jo personalment també i poder saber el que pensen, com veuen Viladecans, és molt important persones que no la coneixien, quina impressió tenen. Una trobada d'on són els nou vinguts a Viladecans tenen l'oportunitat de conèixer una mica més a fons el seu nou municipi.